Des del grup municipal de Convergència i Unió ja els avanço que estem temptats de votar en contra, entre altres motius perquè trobem a faltar l'adaptació de la hisenda local mataronina a la nova realitat econòmica. Una nova realitat econòmica que passa factura a molts dels ciutadans de Mataró i sembla que no ho fa de la mateixa manera el nostre govern municipal. La crisi ens porta gairebé un any d'avantatge. No hem d'oblidar que a mes de setembre ja arribem a la xifra de 122.922 mataronins, que tenim una taxa d'atur registrat del 18,23%, superior tant a la del Maresme, en 14,61%, i a la de Catalunya amb un 15,95%. I d'aquest global, la ciutat té 4.355 persones aturades no cobertes per cap prestació d'atur. La nostra postura, a més de crítica, té una voluntat constructiva. Apostem per unes ordenances fiscals més socials i tenim 122.922 raons per articular les nostres al·legacions. Ens agradaria poder tenir una proposta concreta de contenció de la despesa per una banda i d'ajuda als que més ho necessiten per l'altra. Regidora López, avui vostè ens presenta unes ordenances fiscals, però no ens justifica que aquestes ordenances fiscals puguin fer front a la despesa prevista per l'any 2010. Li vull recordar que el meu grup municipal i la resta de partits de l'oposició a data d'avui ho desconeixem. El fet de mantenir o congelar una gran part dels impostos i taxes no és un mèrit del govern municipal de Mataró. Pràcticament tots els ajuntaments ho han fet, però considerem que la congelació dels impostos municipals hauria d'haver estat el pal de paller de les polítiques de fiscalitat d'aquest ajuntament des de l'any passat. Els haig de recordar que l'augment de l'any passat va ser del 4,6%, quan l'IPC real va ser de l'1,4%. Si esgrimim l'opció de l'IPC com a criteri, enguany hauríem d'aplicar un IPC negatiu, no és així? Com vostès no ho apliquen, al final resulta ser que les seves propostes de congelació esdevenen una pujada d'impostos encoberta. Malgrat tot això, aquesta congelació, però, no seria del tot positiva si no comptés amb una bona oferta de bonificacions fiscals de les que vostès fan molt poques propostes de millora. I és que, a més de veure els grans números, també cal veure la lletra menuda. És allà on es constaten les bonificacions. Expliquem, doncs, de forma senzilla com afecten a la gent les ordenances fiscals que vostès ens porten a aprovació. L'IBI, com molt bé ha dit vostè, redueixen el tipus impositiu de la majoria però mantenen el del 2009 per immobles diferents a l'habitatge habitual, és a dir, els de major valor cadastral, però és a dir, aquests són tots aquells emprats per magatzems, immobles d'ús comercial, oci, hoteleria, indústria i oficines. D'això no es pot dir que sigui un element que afavoreixi creixement econòmic, precisament. Nosaltres ens preguntem per què no es plantegen bonificacions per al col·lectiu de joves que adquireixen una vivenda i tenen menys de 25 anys, si tal com manifesten públicament són conscients de la dificultat d'accedir a aquest primer habitatge. Té res a dir al respecte a la regidora de Joventut o al regidor d'Habitatge? Per què no apliquen el supòsit legal de les condicions especials per bonificar aquelles persones que viuen a barris de la ciutat on es reben menys serveis? Si parlem de l'impost de construccions i obres, que es grava la realització d'aquestes activitats, puc continuar? Gràcies. Que requereixen llicència urbanística es manté, però els haig de recordar que l'any passat per aquestes dates ja preveien un descens del 40% en les declaracions ordinàries per l'activitat immobiliària, però confirmaven que ens compensaria per les importants obres a executar durant l'any 2009, és a dir, el Corte Inglés. De veritat ho continuen pensant? Un altre apartat de les ordenances fiscals és el de les taxes, és a dir, els ingressos provinents de la prestació de serveis municipals o de determinades activitats administratives. És important destacar d'entre ells la rellevància de la taxa de recollida de la brossa domiciliària i comercial. Doncs l'any passat vostès ens van plantejar una pujada del 7% i aquest any la mantenen. Però si anem a veure la lletra petita i ens fixem en l'estudi de costos, podem comprovar, en el cas de la domiciliària, que legalment l'índex de cobertura de la taxa és del 92,21%, però la cobertura total esdevé del 113,04%, i això vol dir que vostès treuen benefici de l'esforç del ciutadà. Per què no reduir l'import de la taxa per tal que la cobertura global no sobrepassi el 5%? D'això en diuen vostès anar ajustant la taxa al cost real del servei. El grup de Convergència i Unió considera que la recollida de la brossa té un component de servei públic i això el govern municipal de la ciutat no ho té en compte. Ja els avancem que presentarem propostes de bonificació per l'ús de la deixalleria, fomentant així la conducta cívica dels nostres ciutadans i compensant també l'esforç per la recollida selectiva. La taxa d'ocupació del sòl. L'augmenten en un 2% i no expliquen el per què. Vostès sembla que se n'oblidin, però hi ha un tipus d'ocupació del sòl que genera activitat econòmica, com són els bars que tenen terrasses, els que volen posar la paradeta de vendes de fires i mercats ocasionals, taulells de venda, carpes, embalats. Tota aquesta gent hauran de pagar més de cara al 2010. Això, clar, en funció de la categoria fiscal del carrer i metres quadrats els repercutirà més o menys. Això no és potenciar precisament l'activitat econòmica, senyora López. Taxa per estacionament de vehicles. Augmenten el tiquet d'anul·lació, com vostè ha dit,
de 5 euros a 5,30, però no ha dit el que això suposa, és un 5,66% d'augment i la tarifa per minut és un 6,64%. L'any passat ja va patir un increment del 4,6% i del 6% respectivament. D'una banda, vostès augmenten l'import de les zones blaves i d'altra deixen de planificar i fer aparcaments públics com el del carrer Viada. Permetin que els digui que amb aquestes maneres d'actuar fan un mal servei no només al comerç sinó a la ciutat en general. Enguany ens presenta la modificació d'una de les taxes de mercat, la taxa del mercat de la plaça Cuba, de la que han explicat poc, malament i ràpid. Estem d'acord en que s'ha d'augmentar la taxa per adequar-la a la nova realitat del mercat i a la inversió feta, però un augment del 450% és molt difícil de vendre, senyora López, i això que parlem de mercats. No seria més lògica una pujada gradual de la mateixa manera que serà gradual el nivell de serveis que rebran i abans de saber l'impacte de l'inici de l'activitat del supermercat? Ens agradaria que fessin un replantejament i busquessin vies de millora per totes les parts implicades. Diuen que les comparacions són odioses, però desitjaríem que, al igual que ens comparen amb ciutats similars a la nostra, com Barcelona, Sabadell i Terrassa en termes de mercats, també ho facin en d'altres aspectes de les ciutats dels que sortim molt mal parats. En quant a preus públics, les modificacions afecten a l'IMAC i a l'Institut Municipal d'Esports. En quant al procediment formal, segons l'expedient, hi ha una incorrecció, no s'explicita en els estudis de costos i a l'expedient l'existència de raons socials, benèfiques, culturals o d'interès generals que justifiquin l'establiment del nivell de cobertura que tenen, que és bastant inferior al 100%. D'altra banda, a l'Institut d'Esports comprovem que hi ha un augment del 12,74% dels preus públics de la mitja marató per tal de cobrir el dèficit de l'acte, així també un augment de l'ús de les instal·lacions esportives on s'ha implantat gest artificial. En quant als preus públics de les activitats de l'IMAC es mantenen, però es crea un preu nou per a una activitat nova juvenil que es diu la Bocata. En dos casos considerem que s'hauria d'ampliar i adaptar el ventall de bonificacions a nous col·lectius i situacions que actualment no recullen suficientment. Un altre preu públic que augmenta és el preu públic per a la recollida de residus comercials, que s'incrementa en un 3% i a més hi ha la previsió d'arribar en 4 anys al 12,38% per cobrir el 100% dels costos. Si entrem a parlar de l'apartat de les tarifes, any rere any ens trobem amb el mateix, un augment mitjà del rebut de l'aigua i del clavegueram. En enguany, l'aigua augmenta un 2,3% i el clavegueram un 5,2%. Vostès argumenten que paga qui més consumeix, però nosaltres continuem dient que també penalitzen l'estalvi i el consum responsable dels ciutadans. Com es consumeix menys aigua i els costos no es redueixen, l'any següent acabem pagant més. Per qual la revolució dels petits gestos per part de l'Ajuntament? Les tarifes del Centre Esportiu Municipal del Sorrall. Es proposa un augment a les quotes d'abonament d'un 40% i també augmenta el lloguer per hores en un 10%. Ja per acabar, faré esment de la seva família tipus, aquella de la que només ens parlen quan arriben aquestes dates. Doncs bé, la família tipus ha sofert des del 2008 un augment impositiu del 3,79%, mentre que l'IPC real del 2008 va ser de l'1,4% i el que es preveu per al 2009, sent molt optimistes, és d'un 0,4%. Considerem que és precisament ara quan hem d'ajudar totes les famílies, la família tipus inclosa, i especialment a totes aquelles que ho estan passant malament. Tots els grups municipals han d'estar a l'alçada de la situació econòmica de crisi i molt especialment ho han d'estar aquells grups que tenen la tasca de govern i participen directament de la gestió durant els darrers anys. No es tracta de traslladar responsabilitats, sinó d'assumir-les. Des d'aquest grup municipal desitgem que siguin capaços de comprendre la situació actual, de llegir la realitat i de demostrar que en circumstàncies difícils tenen la capacitat de concertar una actuació el més transparent, consensuada i conjunta possible en tot allò que afecta la ciutat i els mataronins. Gràcies.